però avui tu t'has salvat. Allí n'hi havia una gàbia perquè t'has portat de molt mal. Gandia ha acollit enguany el Dia del Cant Valencià d'Estil pel centre de la ciutat, una jornada que va començar a la plaça de l'Escola Pia en una vesprada de temperatura perfecta i en una aposta de la ciutat per treballar de valent en el seu reconeixement com a capital cultural valenciana. Des de l'Institut Valencià de Cultura i la Generalitat han volgut involucrar Gandia en la capitalitat cultural i per aquest motiu han traslladat este acte a la capital de la Safor, que ha organitzat diverses activitats entorn al 9 d'octubre, Dia de la Comunitat Valenciana. Aprofitant que enguany Gandia és la capital cultural valenciana, la Conselleria de Cultura ha volgut programar este cant d'estil que normalment se celebrava a la ciutat de València, així a Gandia. Per a nosaltres és un plaer, és un honor rebre el dia tan especial que celebra este cant que és patrimoni dels valencians, patrimoni immaterial. És una de les formes d'expressió que han utilitzat de manera tradicional els valencians juntament amb les salvaes per expressar-se de manera més apassionada, i per a nosaltres que dins del marc de les festes al voltant del 9 d'octubre, en este dissabte, així a la Marquesa, puguem acollir el cant d'estil de la comunitat valenciana a la nostra ciutat, és un plaer. Esperem que la ciutadania gaudisca. Hem estat recorreguent la ciutat de Gandia, els carrers de Gandia, acompanyats de la música, dels cantaors, i ara anem a gaudir així a la casa al Jardí de la Marquesa. L'actuació final, després de 2 hores de carrer, es va celebrar al Jardí de la Casa de Cultura, on va tindre lloc una actuació final. Vull agrair l'esforç de la Generalitat Valenciana a través de la Direcció Adjunta de Música i Cultura Popular de l'Institut Valencià de Cultura i l'aportació també de l'Ajuntament de Gandia per fer el Dia del Cant d'Estil així, al meu poble, amb l'excusa de la designació de Gandia com a capital cultural valenciana. Després de 15 anys de celebrar el Dia del Cant d'Estil exclusivament en la ciutat de València i un dia, des de l'any passat es fa 2 dies, l'any passat vam estar en Castelló, després en València, i enguany estem així a casa, i demà estem també en el Cap i Casal. El nostre objectiu no és mostrar com es feien les coses en l'antiguitat, això potser sigui una pretensió del folklore, però els que estem interessats en mantenir viva la cadena tradicional estem convençuts que aquesta música és perfectament útil en l'actualitat, perfectament vàlida per expressar pensaments, sentiments, emocions, per passar-ho bé, en definitiva, avui en dia, igual que s'ha fet sempre des que tenim notícia. I així, amb este cant tan autòcton, els amants de la tradició disfrutaren dels versos i de les veus dels que avui en dia fan perpetuar la tradició. De